Som aquí tots sis per aconsellar-vos llibres per Sant Jordi. No un, molts. Sis. Jo recomano L'única història, de Julian Barnes, editat per Angle Editorial. I us recomano aquest llibre perquè és una història d'amor entre un noi de 19 anys i una dona de 48, i he trobat aquesta història molt interessant perquè contraposa l'edat adulta amb un noi jove que està en transició de la maduresa i de convertir-se en un adult, i és això en què reflexiona tot el llibre, doncs amb aquesta contraposició i en intentar doncs conciliar aquestes generacions que a vegades no estan, que no s'entenen molt. És per això que crec que us pot interessar, perquè a més està molt ben escrit i amb un estil que és molt planer, s'entén molt bé tota la trama. Espero que vosaltres també us hi sentiu identificats amb la història. I això és tot. Jo us porto Canviar la idea, d'Aixa de la Cruz, editat per Caballo de Troya, que és una autobiografia típica perquè qui l'escriu just ha fet els 30 anys i perquè té un format que a vegades recorda una novel·la, que són bàsicament les experiències que més l'han marcat i l'han fet canviar la seva forma de pensar, relacionat sovint amb les violències més o menys visibles que ha patit pel fet de ser dona, i com això l'han portat cap a una visió sovint conflictiva de la pròpia feminitat. I també adquireix un format de confessió, ja que sovint parla dels errors que ha comès cap a ella mateixa i cap als altres, insistint en aquesta idea de que en això del feminisme no ens hem ensenyat. Està escrit d'una forma molt intimista, però també és alhora un relat que és divertit, que és lleuger i que parteix d'una, a priori, de certa espontaneïtat, ja que deixa que un record porti a un altre i que una opinió o una idea porti cap a un altre. I bé, recomanat. Jo he optat per un llibre d'història. Un llibre d'història de Barcelona, de la Barcelona dels anys 60, sobre el boom. Això és una reedició que l'autor ha ampliat i que no havia llegit. Repassa aquesta cosa tan estranya que va ser la Barcelona de finals dels 60 i principis dels 70, que va ser la capital editorial de tot el món en llengua castellana, des de Barcelona, amb gent d'aquí. I llavors hi surten tots. La gràcia és que l'autor, el Xavi Allent, no escriu, quasi no escriu, perquè tot el que explica ho documenta. Una feina de bojos, cartes, memòries, documents que ha trobat, algunes declaracions personals de gent que encara estava viva quan va fer el llibre. I vius la Barcelona de l'època. Molt ben escrit, perquè tots els que hi escriuen són genis de la literatura. O sigui que és història de la literatura. Us recomano un llibre per Sant Jordi que ja fa un temps que està corrent por ahí, però que no s'esgota mai de tanta riquesa que transporta. Estic parlant d'un dels últims llibres d'Edicions Poncianes, El Nus la Flor, de l'Enric Casasses, que és aquest exemplar preciós maquetat amb un gust exquisit, amb mil formats i mil sorpreses que hi ha a dins. Com ens té acostumats l'Enric Casasses, doncs és un llibre divertit, on les formes, hi ha moltíssima diversitat de formes, i bé, us llegiré només un dels fragments, un dels poemes que hi apareix. Sus lo tro de la mundana esfera. L'os pelat de l'hivern, com sospira, i com l'ull viu de la primavera, no sap com mirar-s'ho i no s'ho mira. I és que el giny genital de l'esfera, més alta d'estrelles de la fira, de l'univers aquest any espera que li vindrà l'orgasme i delira, que ens engendra mons, ai, i el món s'esvera. I ell, món, que tranquil, que no hi expira ningú aquí, sinó el pren la riera. Guillotinarem l'última pira i tots hi serem a la vorera, amb els instruments, tu, du la lira. Si fem bels goig, sentits i amb trempera, tornarà a anar la indomable a l'hora del no-res, que riu i plora. Feliç Sant Jordi! Jo us vull parlar d'aquest llibre que vaig començar sense cap mena d'emoció i que m'ha anat robant pàgina a pàgina l'interès fins a tenir-me absorbit, fins que l'he acabat, per saber com el senyor Arthur Less, de les Trifulques d'Arthur Less, acabava la seva aventura de donar la volta al món per complir 50 anys
quan el seu nòvio l'abandona. I l'Arthur Lessa és un escriptor americà, gay, de San Francisco, que no té cap interès, però el llibre t'atrapa. I era publicat en 1984, i ADN de novel·les, i diuen a més que ha guanyat el Premi Pulitzer, que a vegades això dels premis no serveix de res, però en el cas del Pulitzer dona una mica de confiança. Per tant, novel·lon, Sant Jordi, amor i desamor d'un gay americà que escriu llibres i no triomfa. Bon Sant Jordi. Doncs el llibre que jo us duc i que us recomano per aquest Sant Jordi són aquestes Petlles en un veïnat de Dikanka, de Nikolai Gogol, publicat per Males Herbes, que és un llibre que m'ho he passat genial llegint-lo, és un llibre meravellós que tracta sobre... És a dir, no té argument, per dir-ho d'alguna manera, sinó que són tot un seguit d'històries que es van explicant a la vora del foc per tots els habitants d'aquest veïnat de Dikanka, que és un poble ucraïnès. I d'aquesta manera, a través de tots aquests contes i aquestes històries que s'expliquen de forma esparsa, es va generant i es va creant una espècie de relat unitari o de relat continu, que al cap i a la fi no deixa de ser doncs, la narració de la vida fictícia o de la imaginació d'aquest poble. No? El llibre m'ha encantat, m'ho he passat meravellosament llegint-lo. Ha sigut una lectura que m'ha passat volant i, a més, crec que té un sentit de l'humor brutal. Així que, per aquest Sant Jordi, us el recomano, Les Betlles en un veïnat de Dikanka, de Gogol, a Males Herbes.